Hola, bon dia, companyeretes i companys. Avui vaig fer-vos un vídeo de lo que per a mi serien els 5 millors àlbums de música en valencià. Així que quedeu-vos amb mi i benvinguts al vídeo musical. Vull destacar-vos, en primer lloc, l'àlbum que va revolucionar la música en valencià. No podria ser d'una altra manera, estem així, en una casa de Benimaclet, de l'àlbum Terra, d'Obrim Pas, un àlbum que va suposar la consagració del grup. No va ser el primer àlbum, crec que va ser el tercer o quart, però sí que la repercussió que va tindre a nivell de País Valencià va ser enorme. És un grup que l'estil de música és rock i ska, el seu màxim exponent, Xavi Sarrià, com bé sabreu, i bueno, he de destacar la cançó. Hi ha moltíssimes cançons boníssimes, però la cançó més icònica de l'àlbum seria Del Sud. Tira-li! Soc del sud del meu cor, soc del sud del meu món, soc del sud del record d'uns països sense nom. Bueno, el següent àlbum que us vull presentar, ells venen de la Marina Alta, concretament de Pego. Ja sabreu de qui parle, no podria ser un altre grup que La Gossa Sorda. El seu últim àlbum, La Polseguera, un guinyo a Vicent Andrés Estellés, com sabeu, del poema La Polseguera. I, bueno, com he dit, són un grup de Pego, són pegolins. El màxim exponent, com sabreu, Josep Nadal. L'estil de música, utilitzen també com Obrim Pas la dolçaina com a punt estratègic de l'àlbum, i destacaria la cançó número 4, que són Esbarzers. Així que, avant música! Quan està buscant l'alegria, no sé per què acabes sempre en el teu carrer. Avui sento una melodia, parlant de canya amb el carícia d'Esbarzers. Bueno, el següent àlbum que us vull presentar ells són un grup de Xaló, és un poble també de la Marina Alta, i bueno, es diuen Espencat. El seu últim àlbum es titula Tot és ara, i bueno, l'estil de música que representa Espencat és una mescla, no? Com el nom del grup indica, Espencat, així seria un esgarraet. I Espencat no és més que un plat amb moltíssimes coses, i és precisament per aquest motiu que l'estil de música, ells fan ska, fan rock, fan pop, fan un poquet de reggae també, i és un duo, són dos cantants, i este és l'últim àlbum, per a mi el més bo que han fet, i destacaria la cançó, per a mi un himne. La felicitat no depèn de ninguna equació, eixa és la revolució. Som moviment. Anem a música. No has de parar de luchar, que tus puños nos harán levantar, del fuego grita el viento, déjate llevar. I el quart àlbum que us vull presentar es tracta, ells venen de la capital de la Vall d'Albaida, ja sabeu, Ontinyent, són Auxili, el seu últim àlbum Tresors. Aquests, l'estil de música està molt definit, ells fan reggae sobretot, també fan altres estils, però sobretot és reggae. Són dos cantants també, una gran banda que els acompanya, i bueno, sé que estan preparant un altre disc, però de moment este és l'últim. Boníssim, la veritat, no us el podeu perdre. I la cançó més bona, la que a mi més m'agrada, és la número 4, es diu Pàgines Negres. Endavant, música. Pàgines negres escriuen que hi ha una tempesta que trona els nostres carrers. Som la resposta que ara avança i ara desperta. Hem de fer fora aquesta gent que truquen de matinada. Hi ha una tempesta. Bé, i per últim, arribem a l'últim àlbum. Este per a mi, la veritat és que té un sentiment especial. No és que des de sempre m'ha agradat el rap, però estos veritablement m'han arribat molt dins. Ells es diuen So, venen de la Safor, de Gandia, i no és el seu últim àlbum, però sí que és el que més els va catapultar a l'èxit. Ells venen, com he dit, del sud, de Gandia, d'unes tempestes,
i l'àlbum es diu Tempestes venen del sud. Este grup és un grup totalment rap, ska, un poquet de reggae, i bueno, el seu cantant, Toni Sánchez, Pancho, com el coneguem tots, en fi, té un flow en l'escenari que mare de Déu. Destacar la cançó, la número 5 de l'àlbum Tempestes venen del sud, Carrer de l'amargura. Endavant, música. Creu a la pista de silla migdia, sona l'herència, li cau la suor, mira l'arròs, la ribera que brilla, tira per dins a la cant interior. Bé, doncs, fins ací el recull de 5 àlbums, de 5 grups, música en valencià. El que passa és que, de veritat, vos promet, ho he intentat, m'he dit, he d'acomiadar-me, però no podia desaprofitar l'ocasió sense esmentar, he dit 5, doncs 5 més. És que, clar, si no, no estaria sent just amb estos. A seques, un nou camí, venen de la Ribera Guerrillera, Smoking Souls, Cendra i Or, un altre grup pegolí, La Marina mai decepciona. Com no, Xavi Sarrià, Benimaclet, l'Horta, València, el Cap i Casal, el poble de Benimaclet, amb l'esperança entre les dents. Et sembla, el teu viatge. Aquests venen de Montcada, Horta Nord, molt recomanable també. I per últim, com no, acabar el Diluvi amb el seu últim disc, Ànima. Estos venen d'Alacant, de la capital de l'Alacantí, i amb estos, ara sí, he d'acomiadar. Gràcies. Si vos ha agradat el vídeo, no oblideu a donar-li like. Això ho he vist sempre en tots els youtubers, per tant, jo també ho faré. I fins una altra. Retrobar-nos per sorpresa als carrers de la infantesa, besar l'antiga alegria, riure fins que es fa de dia. Tu em recordes com m'estimes, jo que junts som invencibles.